era la culminació a tot un procés de transició democràtica, pacífica i modèlica, que és important, i gràcies al treball que en aquests moments es va fer ara Víctor Mut en la seva exposició davant de més de 1.200 alumnes, donar-lo a conèixer a tota la ciutadania, perquè els joves d'avui en dia de Castelló pensen que tal volta la democràcia és algo que ha estat ahí tota la vida, com el sol, la lluna i les estrelles, però no, és algo que ens ha costat molt als espanyols i als castellonencs, en aquest cas en particular, en portar-lo així, i ha sigut un model i que cal que el coneguen i que d'alguna manera també el reverencien.